Sant Mateu és una de les ciutats més interessants que podem trobar a la nostra comarca, però si barregem Sant Mateu amb els càtars i amb la Inquisició, la fascinació està servida. Estem amb Jep Cardona i amb Tomàs de l'Associació Turística i Cultural dels Càtars de Sant Mateu, que són les persones enteses en el tema dels càtars, que com dia abans és un tema que ens interessa molt i més encara barrejat amb la Inquisició i amb la localitat, en Sant Mateu. Ens hem desplaçat perquè ens han recomanat que... Sí? Uau! Veniu recomanats. Sí, això és bo que no... El que ha recomanat era una bona persona. Sí, no? Jo crec que sí, A mi m'ho sembla, I per contextualitzar un poc, Tomàs i Jep, el tema dels càtars, tenim que dir que Sant Mateu va ser terra d'acollida per als càtars. De quina època estem parlant? Estem parlant del segle... Aviam, quan arriben aquí els càtars és el segle XIV pràcticament, Prèviament segurament n'hi haurien, perquè quan Jaume I va reconquerir aquestes terres, el 1233, ja la va repoblar amb gent de Lleida, gent d'Occitània, gent que era perseguida per la Inquisició, però clar, no se sabia res d'aquella època perquè estaven perseguits eren els fugitius de l'època. També eren els hippies de l'època. Eren els hippies perquè, excepte drogues, que crec que no n'hi hauria ni rock and roll, ells l'únic que transmetia pau i amor. I és el que portaven amb els que els escoltaven, no? I ara aquí que hi hagin, diguéssim, vestigis, persones que se sàpiguen segurs que eren càtars, van venir a finals al 1315 va venir. Que se sàpiga els primers càtars com a tal, saps? Perquè prèviament es desconeixen si eren càtars o no eren càtars. Per a definir qui eren els càtars, com definiríeu breument la filosofia de vida? Eren molt hippies. La filosofia... Qui eren? Eren cristians. Eren cristians, sobretot, però tenen un concepte no catòlic, sinó tot el contrari. Per exemple, ells no creien en l'Antic Testament, sinó que comencen a partir del Segon Testament, del naixement de Crist. I també amb Sant Joan Evangelista, creia més amb els evangelis de Sant Joan. Aleshores no creien ni Adán, ni Eva, ni tal, ni qual. Ells el que tenien assumit i el que predicaven és que Jesucrist no era una persona, perquè la persona és pecat. Són pecats, són corruptes, aleshores ell era pura espiritualitat. Estàs parlant del cos. Estic parlant del cos. El cos és corrupte i a dintre té un contingut que és un esperit. Per tant, era una religió que era dualista. Hi havia un Déu global, però a la vegada hi havia dos àngels, un que havia creat el bé i l'altre havia creat el dolent, el mal. Un era Sant X i l'altre era Satanàs. Aleshores, tot cos corrupte està creat per Satanàs. Per tant, ells no tenien relació sexual per procrear, perquè era engendrar un altre fill del diable. Però els que diguéssim no engendraven, no tenien relacions sexuals, eren els perfectes. Aquests seguien tots els requeriments que era els d'un bon càtar. Qualsevol persona podia ser càtar, podia tenir relacions sexuals perquè si no el món s'extingiria, però havia de saber que segurament aquell ent que ell tenia dintre havia de reencarnar-se moltes vegades perquè quedés ben net aquell ànima. I aleshores caien en la reencarnació. La reencarnació en qualsevol altra persona o animal de sang calenta. Per això eren vegetarians? Eren vegetarians, evidentment, perquè no es podia menjar carn corrupta.
Aleshores sí, eren vegetarians i sí menjaven peix, perquè segons ells el peix fluïa de l'aigua i no hi havia cap relació d'aquesta corrupte terrenal. I havia una persona que era Guillem, recorda'm el cognom. Era Guillem de Belibaste. Que era, diguem, el cap més visible, no? O el que va agafar més protagonisme aquí, degut al... No tant. La història, i que ens centrem aquí, se centra sobretot en la localitat de Sant Mateu, és que Guillem de Belibaste va ser el darrer, l'últim perfecte d'aquests que dèiem. Tot i no ser perfecte, perquè aquí hi ha un llibre de Víctor Amela, que és El càtar imperfecte, faré propaganda, ja sé que no em dona res, però és molt important la lectura d'aquest llibre, si vols entendre el que és el càtar. Ell era imperfecte. Els càtars no podien, evidentment, ni matar, com qualsevol persona que no podem matar, però ell va matar, no es podia casar, es va casar, no podia procrear si era perfecte, i va procrear, i tot això va passar una part al poble on va néixer, que era Coviers-sur-Sinoble, al costat de Carcassonne, poblet petit, i va acabar aquí casant-se amb una noia que venia de França, però ja vivia aquí, que era d'aquest petit reducte de càtars que ja hi havia, i va casar i va tenir un fill. Doncs ell no va complir tots aquests preceptes càtars, però de totes maneres havia estat perfecte, perquè qualsevol persona, i això també ve amb el catolicisme, si a última hora s'arrepenteix de tot i diu m'he equivocat però a partir d'ara seguiré una vida tal, doncs quedes alliberat. De pecat, no? Sí. El perfecte era una altra palabra para cura. Eren les cures de los càtars. Exacte. Només ell podia fer el consolamentum. El consolamentum era el principal acte que realitzava un perfecte que podia aportar, que era, quan estaven a punt de morir, com una extremoció. Posava les mans i guiava el teu esperit perquè sortís i quedés alliberat. Això només ho podien fer els perfectes, i ell ho podia fer. La història de Guillem de Belibaste comença, ell neix el 1280 a aquest poble de Coviers-sur-Sinoble, la seva casa estaven ben aposentats, tenien terres, tenien ramats, eren pastors, i era el petit dels germans, i quan ell tenia uns 26 anys va anar a pasturar a un poble a uns 20 quilòmetres, que és Villerouge-de-Termenée, que hi anava sovint, però aquell dia es va trobar altres pastors allà. I va haver una discussió, pel que sigui, una discussió bastant forta, fins al punt que un d'ells, que era Bartholomew Garnier, el va amenaçar que el denunciaria a la Inquisició amb ell i tota la família per donar cobertura, per atendre els càtars, perquè el visitaven sovint. Els càtars els anaven a veure, quan passaven per allà a predicar, els anaven a saludar, però sempre això clandestinament. Però aquests ho sabien. Villerouge era un poble molt catòlic, i anaven molt contra càtars, etc. I aleshores, clar, quan li va dir això, tot va pujar de nivell, fins al punt que a la discussió i a la baralla va morir el Guillem Garnier. Va haver-hi la denúncia pertinent i aleshores, doncs clar, va ser perseguit perquè a més a Villerouge, on va passar això, allà l'arquebisbe de Narbona, que era l'inquisidor en aquell moment d'allà, i tenia la seva casa d'estiu. I a més tenia ovelles i aquest Bartolomeu les hi passejava, vull dir que les trobava a pasturar. Doncs a partir d'aquí comença les peripècies de Guillem de Belibaste. Fuig a les muntanyes, s'amaga, es troba amb càtars que l'ajuden, l'adoctrinen com a càtar, perquè llavors vivia una mica apartat d'aquesta història, d'aquesta religió, però allà realment es fa càtar, i després hi ha un amic, els germans Autier l'ajuden molt, i després n'hi ha un, que ara no recordo el nom, que li dona l'alternativa, diguéssim, com a perfecta. I tornant aquí a Sant Mateu, com
Com acaba aquest home, Guillem de Bigastre? Seguint tota aquesta aventura que t'estic dient com a fugitiu, malgrat que al mig de la història l'agafen, l'empresonen amb l'Iraq. L'Iraq és el que el fa, diguéssim, mestre de la història, i el fa perfecte. Doncs a l'Iraq i ell fugen a través de les muntanyes i venen a través del Pirineu i estan visquent a Empúries un temps. Allà se separen, a l'Iraq torna a venir perquè diu, he deixat el meu poble sol, torno cap allà, i ell diu, no, jo aniré cap al sud, que hi ha molta gent que ha anat cap allà. Aleshores, ell va venir a través dels camins càtars, que és una de les coses que nosaltres estem promocionant, els camins dels càtars, correcte. Des d'allà va anar a Lleida, va seguir per Poblet de Santes Creus, va anar a Flix, va passar per Horta de Sant Joan, per Tortosa, sempre amb un altre nom, perquè després es feia dir Pierre Petxaner o Pierre Pitner, anava canviant el nom. Per a que no el trobaren. Era fugitiu. Fugitiu, total. Clar, i estava ple d'ulls inquisidors que tu no sabies a qui podies confiar en cap moment. No podies obrir-te a ningú i dir, és que jo vinc... Ui, era pena de mort. I aleshores va anar a parar a Morella. A Terranya i Morella. A Morella va estar un any treballant, va saber que a Sant Mateu hi havia un petit reducte de càtars, a més amb un que ja coneixia, que era el pastor Pere Mauri, i va venir i es va integrar dintre d'aquest grup. Aquí va conèixer la Guillermeta, que era una senyora que tenia una casa, que era la tieta d'en Pere Mauri, que era el pastor, i van estar visquent molt a prop d'aquí. Hi ha dues teories, una que era carrer Llauradors, que podria ser el carrer de la Parra actualment. Ella tenia una casa i ell va estar visquent allà. I després, als vespres així, tenien un pati interior i allà és on xerraven i on es comentaven la seva religió i les seves teories i tal, però sempre d'amagat. I hi havia la tieta Guillermeta, en Pere Mauri, van fer molta amistat, els dos nebots, dos fills de la Guillermeta, i després hi havia una noia que deia Raimunda, que ell va estar promès i s'hi va casar. I aleshores, doncs aquí, ells anaven, compraven carn, perquè no sapigués la gent que era vegetarià i sospitessin que podia ser càtar, no? Llavors compraven carn i després la donaven de menjar qui fos. Es diluïen, no?, en la societat, per dissimular. Clar, i inclús va casar d'aquella manera per dir, home, està casat, no pot ser càtar, no? Bé, i aleshores aquest és el nexe d'unió que hi ha entre el catarisme i Sant Mateu, aquest petit reducte que se sàpiga, perquè tot això que nosaltres sabem i que està escrit, doncs ho sabem no pels càtars, que no van deixar res, perquè no podien deixar cap història que poguessin seguir un rastre. Aleshores, tot això es sap per les delacions que van haver-hi durant la Inquisició, pels judicis inquisitorials. I va quedar aquests escrits i hi ha un senyor molt important, un historicista, i que és Jean de Bernois, que ell va trobar aquests manuscrits, delacions, i d'allà després va fer la traducció del llatí al francès. De la Inquisició. De Arnaud de... Sí, de la declaració que va fer Arnau Sicre, perquè ara jo anava aquí. Arnau Sicre era el traïdor, el dolent de la pel·lícula. Ells estan aquí, com deia, vivint tranquil·lament, ell treballava de teixidor, treballava de baramador, de pastor, del que fos, tots els càtars eren bons artesans, sobretot, però aleshores hi ha un tal Arnaud Sicre que la seva mare, la seva família havia sigut càtar a França, però van ser també denunciats i els van prendre totes les terres i van cremar a la seva mare, Sibila, la mare d'Arnaud Sicre, Sibila de Batlle. Sí, va ser cremada, sí, com tota la majoria. I aleshores ell tenia un odi intern a
el catarisme perquè el culpabilitzava de que les seves desgràcies. Per tant, ell de quina manera podria guanyar-se un altre cop al favor del papat, de l'arquebisbe, etc. Doncs delatant, traint. Clar. I se'n va enterar de que per així i estava, i el va estar buscant. I coneix, quan arriba a Sant Mateu, aquest Arnau Sicre, coneix a Guillermeta, i sí, jo sóc el fill de la Sibil·la, que tal, home, si som del mateix poble, clar, tota la confiança del món. Diu, doncs ens reunim, i li explica, i ell, doncs ja vindré si m'interessa, perquè, coi, home, trobar aquí gent, i jo sóc molt simpatitzant dels càtars i tal. De totes maneres, Arnau Sicre, Guillem de Belibaste, quan la Guillermeta li explica, ell sospita. En Pere Mauri també. Pots dir que és de fiar. Sí, home, jo coneixia la seva mare, la van cremar, no sé què, els hi van prendre. Bueno, si estan segur, perquè clar, està la cosa com està. Aleshores sí. I finalment ell hi assisteix a les reunions, tal i qual, es va guanyant el favor, però així es passen mesos, sense pressa, mesos, fins que ells ja confien plenament en ell. Ell surt uns dies, Arnau Sicre, per dir, ja el tinc, us l'entregaré, el portaré. Vale, pum, ja està en connivència amb els inquisidors. Aleshores torna, ell dona l'excusa que se'n va a França a buscar una tieta seva i dues noies, dues parentes, una tieta i una amiga o una cosina, i que les portarà perquè puguin estar lliures i vinguin aquí. Quan ell va i torna, diu, no poden venir. Com, per què? Perquè la tieta està a punt de morir. Ostres, sí. I diu, i necessita el consolamento. I això només ho pot fer un perfecte, i no en queda cap de perfecte, perquè els havien cremat a tots, entre tot el que havia a la havia fet molta feina, i ell era el darrer perfecte. Per això és el càtar imperfecte o el darrer càtar. El darrer càtar. El darrer càtar. Aleshores ell diu, bueno, aniré jo allà, me la jugo, i van Pere Mauri, Arnau Sicre i el Guillem de Belibaste, i no sé si va algun més, pum, tirant cap amunt. I quan arriben ja quasi, no a la frontera de la Seu d'Urgell, perquè llavors no hi havia Guàrdia Civil, però hi havia inquisidors, aleshores, allà a Tírvia, un poble al costat de Castellnou, molt a prop d'allà de la Seu, allà ell l'entrega a l'inquisidor, d'allà. Ja l'estaven esperant. Los soldados franceses ja l'estaven esperant. Els detenen i a partir d'allà fan declarar, tant declara Arnau Sicre, en tot moment fan veure que Arnau Sicre no tenia res a veure, Pere Mauri tampoc, o sigui, queda a banda, se salva, però Guillem de Belibaste queda allà ja. Queda i li fan el judici i li fan un juí que ja tenia perdut d'entrada i el cremen viu, i abans de ser cremat ell diu la famosa frase, en 700 anys lo llaurer reverdirà. Analitzant aquesta frase creiem que ell es referia a la immortalitat del llaurer, creiem en la victòria del llaurer i creiem que si tu estàs ací és perquè encara no ha mort. Perquè t'interessa. Exacte. Perquè hi ha un cert interès per el món dels càtars i tot el que envolta els càtars. Clar, té aquesta aura misteriosa, però precisament perquè no queden vestigis ni res. Tot el que sabem és aquestes delacions. Era la següent pregunta. Quins vestigis queden? Cap. Cap, ni un? Una pedra. Una pedra. La làpida. No, la làpida l'hem fet nosaltres. L'heu fet vosaltres de l'associació. Hay varias piedras que quedan y notas de la Inquisición que los curas que hacen notas en minutos de las reuniones de la Inquisición en Francia se detallan todo y hace poco
un profesor de Francia, Joan Devenue, en los años 80, era financiado para una imprenta alemán para traducir el antiguo latín de estos minutos de la Inquisición en Carcassonne. Carcassonne. Y de ahí, este señor Joan Devenue, visto que ha salido San Mateo en muchísimos de los minutos de la Inquisición, entonces se aparta y se aparta. Y el libro es de 3 volúmenes y un volumen de este libro es totalmente dedicado a San Mateo. Que interessant, molt interessant. Inquisició, inquisiti, en llatí, vol dir investigació. Per tant, quan estem dient inquisició, estem dient investigació. M'agrada més la segona paraula que la primera, però és el mateix. És el mateix, però no acaba igual. No, evidentment, no. La investigació no té per què acabar. És que això ve d'una butlla... La cirereta del pastís dels inquisidors, no? Que tenien que cremar sí, algú per a bueno, la feina. Això ho crea un papa que es deia Luci III i va crear una butlla que es deia Ad Abolendam, que deia que hi havia d'haver-hi un tribunal que es dediqués a investigar heretges, però sobretot pels càtars. O sigui, hi havia llavors moltes heretgies, com sempre. Però havia una obsessió, no? Hi havia una obsecació perquè hi havia una relació Església-Estat de França, Capetos i Papat, que veien que des del sud, des del rei Pere el Catòlic, des d'Aragó i Catalunya i el Languedoc i la Casa de Tolosa, tenien tanta força com el mateix rei de França. Tenien els mateixos poder econòmic, tot i terres. Hi havia una competència. I aleshores aprofitaven el tema dels càtars de la Inquisició per provocar la creuada del vi. I aleshores, com ja van aconseguir matar a Pere el Catòlic, el pare de Jaume I, i carregar-se a totes les cases que eren favorables o donaven encobriment als càtars. Si te piensas que això n'hi ha per hores, en pocos siglos, esta creencia viene de Siria hasta el Languedoc. En pocos siglos era extendido para toda la parte sur de Europa. Sí. Y la cosa que era más curioso es que niegan profundamente a pagar impuestos a los reyes. No a los nobles. No volien pagar impostos. És que, clar, negaven a pagar impostos. No creien. Això era molt revolucionari, no? Avui en dia també ho sé. Avui no et cremen, però te deixen tirar-te, que és pitjor, en el fred al carrer. No sé què és pitjor, molt de fred o molt de calor. Sense calefacció, sense estufa, sense pellet, que l'ha pujat, el doble. Bueno, en fi, què hi farem? No ha canviat res. Res nou sota el sol. De vegades sembla que repetís tot una... La història la desconeixem i es va repetint una i altra vegada. Doncs molt agraïda per la conversa i per informar-nos un poc i obrir-nos les portes de l'estada dels càtars a Sant Mateu i tot aquest recorregut que heu efectuat en un moment tan interessant i que és cert que dona per a hores, perquè no es pot fer un compte de tota la història. 3 segles en 20 minuts és complicat. Això és un poder de síntesi, és un altre poder. Oh, clar, és bàsic. Per això existeixen els llibres de bolsillo, no? Que diu, hombre, com pots escriure la història amb un llibret d'així? Pues bé. Però és una introducció. Exacte. Que la gent busqui, investigui la gent. És una introducció que pot servir per a que la gent, a partir del que heu dit, pugues tirar del fil o pugues adreçar-se a l'associació o internet directament, busquin càtars. L'associació... Nostra pàgina web. Exacte, de la pàgina web de l'associació i poden entrar en contacte amb vosaltres i a partir d'ahí fer camí, un altre camí dels càtars en l'actualitat. Molt maco. D'acord? Preciós, gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies.